bastió catòlic enfront l'heretgia. Llavors, tota els arcs de triomf, i llegeixes aquesta relació de Baltasar del Hierro, que Barcelona sin mácula alguna de protestantes. Déu li diu a Felip II, protege mi Hispània de los herejes. Tot uns missatges directes per presentar-se davant el rei com una ciutat que no té cap màcula d'heretgia de protestants, quan hi havia sospites de que es podien anar colant protestants per la frontera. No? I llavors és aquest discurs que dius tu, que sí, és un discurs fet del poder, però també hi ha un, no sé si diu un contrapoder, no? Però tenim la visió de la ciutat també, que la visió es presenta davant el rei i li demana coses, i li demana i li diu missatges. No? Hi ha missatges, els diputats, nosaltres som com el ca fidelis, el gos fidel. Barcelona, barc diligence, el vaixell, Barcelona, el vaixell diligence, ràpid, que es posa al servei del rei quan ho necessita. De Barcelona sortien totes les galeres i totes les flotes per la política del Mediterrani, dels reis. O sigui, hi ha tot un missatge, un diàleg que es fa sobretot als arcs de triomf, i per això no he parlat, perquè Ida ja ens parlarà, però que sí que venen a dir això, són missatges, i és aquesta visió que de la ciutat també té que dir la seva cosa al rei. Després no sé quina és la pregunta. Ai, per Doncella, sí, sí. Bueno, si vols, perquè estic monopolitzant. Bé, això també és una tradició del triomf romà. El triomf romà sortien d'un templet i arribaven al Capitoli, però sortien d'un templet, de lloc sagrat a lloc sagrat. De Valldoncella, monestir reial, de monges, doncs, sortia d'allà, i també un monestir a prop de Barcelona, tampoc feia falta que tornessin de Montserrat, perquè ja anaven a Montserrat, però era un monestir prop de la ciutat que permetia sortir d'un lloc sagrat i arribar a un lloc sagrat. Les entrades reials es conformen, així, l'estructura entorn del segle XIV, més o menys ja tenim l'estructura fixada. Tot i que, per exemple, el Miquel Raufàs, que ha estudiat les entrades medievals, diu que la primera entrada fou el 801, ell diu també que no hi ha elements per dir el 801 hi ha una entrada reial. No? Ell ho diu, jo crec que és massa agosarat. No? Però a mitjans del segle XIV és quan es configura aquesta cerimònia, i és quan sortir d'un lloc sagrat per acabar la seu un altre lloc sagrat. I jo us deixo alguna per vosaltres. Sí.